quan es volen saber més coses, quan els consells dels més veterans són útils. Lo que debes hacer el catéter antes de ponerlo es medir la distancia. Debería. Y mucha gente no lo hace. O quan tota una sala plena d'infermeres respon atentament a cada pregunta. Una de les morfologies de bloqueo de rama? Derecha. Muy bien. És evident que el menú preparat per al Congrés agrada als assistents. Comencem per la primera xifra que ho corrobora. Han superat el nombre que esperava. Tenim alrededor de 350-360 infermeres de tota la nació. La segona, la 37 edició d'una trobada que se celebra per segona vegada a la Comunitat Valenciana. El tema és actualitzar coneixements i, sobretot, divulgar-los. I aquests són els foros on se tienen que divulgar els coneixements i després s'apliquen al treball diari. Per tant, felicitats. Coneixements com els que s'obtenen en aquest taller. Es tracta de fer la lectura d'un electrocardiograma, adquirir criteris per saber diferenciar un resultat normal d'un altre que indica una patologia. Un altre exemple, este altre taller. Les expertes expliquen l'ús de tècniques invasives molt especialitzades com la ECMO. És una membrana oxigenadora extracorpòria amb múltiples funcions, més enllà d'usar-se en pacients amb cardiopaties o problemes respiratoris. Té moltes funcions, és molt útil. Nosaltres l'utilitzem cada vegada més, inclús, per exemple, aquest hivern en gripes sanes. Hemos utilizado mucho y han dado muy buen resultado. Durant tres dies, el 37 Congrés Nacional d'Infermeria en Cardiologia ha respost a la contínua demanda de formació per part de les professionals. Profundizar un poco en el conocimiento de ciertas técnicas invasivas que se utilizan en determinadas unidades del paciente cardiológico, ¿no? Trabajamos con pacientes que están en riesgo vital, con infartos, entonces sí que por lo menos una formación intensiva para ponerte a trabajar es imprescindible. Reciclatge, aprenentatge, formació, tot el que la infermeria de cardiologia necessita saber a cor obert.